la Geltrú, els comissaris encarregats d'investigar aquests crims horribles són els membres d'un esquadró d'elit anomenat la Junta de l'Entitat. Aquesta és la seva història. És el pare. Ese es mi hijo. Bona nit, catalans i catalanes. Sòcies i socis de l'entitat. Aquest any, com podeu veure, la xatonada té lloc a un jutjat. Aquesta associació ha convocat un tribunal marcial. L'acusació és l'entitat. I la defensa, els de Carnaval. Però de quines faltes se'ns acusen? Quina és la tradició? Nosaltres no hem fet més que vetllar per aquesta associació. Silenci a la meva sala. Ja tindreu temps de parlar. Escoltem primer els càrrecs i després ja els podreu defensar. Amb la vènia, senyoria, i els poders que se m'han otorgat, nosaltres acusem els de Carnaval d'un delicte de deslleialtat. Han volgut insultar el soci, han anat contra l'entitat, i a més cada any fan un programa que és lleig de cagar. Els veïns ja n'estem farts. Ara demanem sense clemència que aquesta colla siguin processats sense oposar cap resistència. Com es declara l'acusat? Innocents, senyories! Tot això són falsedats i un munt de manies. Exposaré una defensa a l'altura de l'entitat, una que agradi a tothom i que no ens vulguin censurar. Som molt rancorosos, que recordem el que ens aneu dient. Sembla que la gent aquí ja sorteja, així que aquest any tractarem de parlar lent. Enguany a la Comi hem tingut noves incorporacions. Molt treballadors, tot s'ha de dir, sempre estan a les inscripcions. Però si som vells com la resta, quan penseu renovar l'edat? Aquest pas, per entrar a la Comi, haureu de demanar el carnet de jubilat. A veure si hi ha voluntaris. Em dirigeixo als joves de l'entitat. Allisteu-vos a la Comi per veure el Carnaval de veritat. A més, és tendència a crear grups de l'associació. I tenim fins i tot un nou equip de filles catalanes per a l'agrupació. I els capitaneja un d'Andalusia. Esperem que es faci vencedors, perquè aquests no guanyen la màscara ni amb un miler de vots. També tenim un grup peculiar, els que anomenarem les Teresines. 3 vells llops de bar que han decidit ser veïnes. Tal com estan els lloguers, no em sembla una idea tan forassenyada. Les opcions són no haver compartir pis o acabar a casa d'empara. Per qüestió de llars no cal patir. Aviat tindrem un local més gran. I si acaba mancant l'espai, sempre podem ocupar un Airbnb. Mira, el vull avisar, senyor, està entrant en un terreny delicat. Vigili les seves paraules si no vol acabar censurat. No pateixi, senyoria. Només diré coses boníssimes. No se'ns acusarà pas de traïdoria i evitaré paraules conflictives. Ja hem pogut comprovar l'eficàcia de la nova junta, que tenen orelles arreu i no en deixen passar ni una. No ens pots culpar. Els ha caigut un bon merder. La casa, els socis i la Comi són coses que necessiten un cor de guerrer. Però bé, no ens desviem del tema, que tinc unes quantes coses a dir. I si aquest discurs no està a l'altura, després em posaran a parir. Patia una mica perquè aquesta xatonada hagués estat un trasbals. Jo pensava que el sopar el faríem dins la sala d'un dels nostres hospitals. Sembla que aquest 2025 hi ha hagut un acord general i posar-se a tenir fills ha sigut la tendència de l'any. La més sincera enhorabona a la Carla, a la Xènia, al Ricard i al Tomàs, per el que li toca, que en l'avi Macià s'ha transformat. Esperem que tota aquesta canalla ja estigui apuntada per ballar, perquè tal i com van les llistes, quan els cridin potser s'hauran de jubilar. Un problema més gran serà que tinguin lloc primer a les comparses, que aquesta entitat cada any les banderes les sobrepassa. El que passa és que cada cop deixeu entrar més espanyols. Haurem de començar a fer psicotècnics en lloc d'excels i prescripcions.
enviar a Sant Pere, que fan comparses el dilluns de Carnaval. Cada cop hi ha menys dubtes que voldrien ser la capital. O millor, envieu-los a Dansaires, que tenen un cor tan gran i que sense de tothom per les xarxes, les comparses creuen que salvaran. Tot i que és cert que la nostra ciutat ens estan prenent la cultura, l'estan convertint en un decorat pels rics i els que especulen. Mireu què passa a Bordegassos, que els volen fer fora del local, per culpa de veïns tocanassos i dels interessos del capital. He sentit molt d'activisme, però ni una sola defensa de l'acusació. Recordeu que això és un tribunal de guerra encara pendent de resolució. Deixeu-me uns instants per parlar de festa major. Que cada estiu que passa en fan de noves i millors. A la Milana estan tots per jubilar-se. A la Mulassa, de fet, ja ho han fet. Ho deixen a les velles glòries que s'ho jubilen amb més de 70 anys. I algunes bastoneres també marxen, 2 dècades després, a veure si els meus fitxatges estan a l'altura dels darrers. Arreu hi ha problemes d'edat. Mireu, si no, els joves bastons, que alguns ja van per ser pares, com és el cas del Miguelón. I que alguns controlin per Sant Pere, que no només es veuen l'enteniment. I amb aquesta set que tenen acabaran perdent les dents. De gitanes ja no ho parlo. Cada any el mateix cant. Ara queda clar que per ballar-hi o t'embarasses o et fas gran. I d'altra banda, teniu els valencians, que enguany fan els 25 anys. Potser és moment d'aprendre que es pot tenir més d'un ball. De la resta ja ho sabeu, sempre sou espectaculars. Si no parlem de vosaltres és que us heu sabut comportar. Honorables presents, estem arribant al final, a l'hora de que s'exposin els seus al·legats finals. L'acusació només vol afegir el nostre desencant amb aquesta xatonada. No han esmentat cap safareig que esperem d'un discurs a l'alçada. Està guapíssim. Però hi sou uns avorrits. Voleu molt marro i molta teca. Us agraden les notes de societat i a la majoria ni se us aixeca. És hora d'acabar amb aquesta dictadura dels vells i la raó. La comissió no serà mai un espai per la correcció. Avui aquí ens jutjaran com a culpables o innocents. Però el que mai no es prendran és l'orgull de ser uns delinqüents. Em sabeu que em diuen algú pel pinganillo? Que és l'últim any de la Laura a la comissió? No, això no. Quin infortuni i quina desgràcia. Qui ens escriurà les gloses mentre es fa una mica de licor d'arròs? Doncs tal com us sentiu, personatges il·lustres aquí presents, Laura Millan, aixeca't un moment. Ara és la teva hora. Ha arribat el teu creixement. Doncs perquè d'aquesta autora, i com a mostra present, espero que tothom li fem un gran aplaudiment. Ara sí, ha arribat el moment final de saber si s'ha comès un delicte. Honorable tribunal, quin n'és el veredicte? Després d'un llarg debat, hem arribat a les següents conclusions. Aquesta colla és innocent. Una merda, tu! I no ha de demanar pas perdó. Doncs sense més dilació, dono per acabat aquest litigi. Però us prohibeixo fer cap altra cançó que ens pugui dur a un perjudici. Vilanovins i vilanovines, sòcies de l'entitat, ja ho sabeu, no calen més notes, la nostra festa ha començat. Donem el tret de sortida a la millor setmana de l'any. Visca la comi, visca la rumba,